Els joves són també part important de la Festa Major de Vandellòs. Prova d'això la trobem en l'activitat constant local de joves, un espai que ha estat reformat aquest any per tal de satisfer les necessitats i demandes del jovent del poble. Aquest any, com a novetat, els joves el que han fet ha sigut pintar el local, perquè doncs, bueno, per donar-li una llum nova. De moment, pel que sembla, la gent li ha agradat bastant. El que han fet aquest any també han sigut samarretes, els de l'estaf anem amb color lila, els de l'associació els han fet amb negre. De moment també se n'han venut bastantes. Així divendres cap a les 5 de la tarda van celebrar la 5a edició del torneig de pòquer de Festa Major al Pati del Taverna, però les activitats de la festa no acabaven allí. Demà tenim també DJ, ve l'Òscar Sánchez, esperem que també pugi bastanta gent d'Hospitalet. I cada dia obrim el local a les 4 de la tarda perquè pugui vindre tota la gent que vulgui. Pues aquí pues, tenim jocs de taula, avui fem torneig de pòquer, demà farem torneig de pro i cada dia intentem muntar alguna activitat per la tarda perquè la gent jove surti de casa i almenys posi la tarda fora de casa. I el diumenge farem una xocolatada. D'aquesta manera, la festa va continuar divendres a la nit amb el 5è sopar jove popular al mateix pati del Taverna, per seguir després al pavelló poliesportiu amb el ball de Festa Major amb l'orquestra Montgrins, l'orquestra jove Festivant Zombie a càrrec de Cat Rock i, per acabar la nit, sessió de música electrònica amb el DJ del Terreno.